estol de Galileus del vell poble de muntanya anomenat Galilea dona vida a l'escola de ball local. Aquesta entitat, que enguany celebra el seu 20è aniversari, a més d'animar les festes del poble i altres saraus populars, porta una constant dedicació a la recerca, estudi i difusió de peces pròpies de la indumentària tradicional mallorquina del segle XIX i que va previure fins ben entrat del segle XX. Bon dia, som en Miquel Mates, director de l'Escola de Ball de Galilea, una associació que fa 20 anys va néixer en el poble de Galilea per aprendre a ballar ball de bot. Això van ser els inicis, però amb aquest temps d'aquests 20 anys varen decidir també anar una passa més enllà i començar a investigar amb aquesta indumentària tradicional mallorquina del segle XIX. En tots aquests anys hem fet un bagatge d'investigació i de començar a fer peces noves seguint els patrons antics, i en tot això hem anat arraconant peces a dins els cantants o les caixes per treure-les a les nostres actuacions. Amb això que va arribar l'any de la pandèmia, famós, i clar, i nosaltres celebràvem el nostre 20è aniversari, i va sorgir la iniciativa de fer un calendari, però vam tenir molt clar al principi que fos un calendari solidari. I per altra banda, un calendari on apareguessin totes aquestes peces tèxtils que conservàvem a casa nostra, a les actuacions que feim, i donar-les a conèixer a la gent. A la vegada, ja siguent a Galilea, varen dir, amb aquestes imatges de Galilea, poble que encara conserva molt de racons encantadors, més aquesta indumentària, més aquesta solidaritat, farem aquest calendari solidari per aquest 20è aniversari. Per commemorar aquests 20 anys de trajectòria, l'Escola de Ball de Galilea ha decidit confeccionar aquest calendari de fotografies que recreen la vida d'aquella Mallorca preturística del segle XIX. I així és com hem fet diferents escenes, com per exemple hi ha escenes de passeig, escenes de l'expressió del corpus, un poc com seria aquesta vida quotidiana i social de fa gairebé 150 anys aquí en el poble de Galilea i a Mallorca en general. A les escenes han tingut l'ajuda dels veïnats de Galilea que ens han deixat casa seva per entrar i per fer aquestes fotografies, gent que ens ha deixat cosetes, una taula, una gerra, ens han deixat peces que només surten en aquestes fotografies. En fi, que ha estat una col·laboració entre tot el poble i ha estat com un homenatge a tot el poble. Per altra banda, quan van tenir el projecte embastat i arrencat, van decidir, i ara a què dedicam aquest projecte? Perquè està clar que aquest calendari és per celebrar un 20è aniversari, però també tenim molt clar que havia de ser una cosa solidària, per donar als altres, ajuntar cultura i solidaritat. En aquest any de pandèmia, què és el que ha mancat més? Què és el que notaven que la gent patia més? Sobretot la part, diguem, humana, les persones. Per tant, tenim molt clar que havia de ser alguna cosa relacionada amb les persones. I van pensar en Càritas, perquè Càritas d'una tasca social tan gran per tothom, és una part de l'església que arriba a tothom, a dones, a nens, a gent gran, projectes de solidaritat, d'inclusió social, i a més, a dins nosaltres tenim una de les balladores que també hi fa feina a Càritas, i no ens ho pensàrem de cap de les maneres, van dir que aquest import de tot el que recaptassin seria íntegrament per ells. L'Ajuntament de Puigpunyent ens ha pagat tota l'edició dels calendaris i tot el benefici que se traurà d'aquesta venda, d'aquest calendari, anirà directe a Càritas. Aquest calendari té un preu de 5 euros per unitat i se vendran els dissabtes fins d'ara, dia 20, que comença la venda, fins el dissabte abans de Nadal en els mercats de Puigpunyent, que són els dissabtes de matí. Per tant, si esteu interessats en un calendari, teniu dues opcions, o venir un dissabte de matí al mercat de Puigpunyent i comprar el calendari, o bé posar-vos en contacte a les nostres xarxes socials, Escola de Ball de Galilea, Instagram o Facebook, i allà vos donen solució de com fer-vos arribar aquest calendari.